tot el, allò que està associat als Reis Mags té un encant especial. I tot el que està associat als xiquets i a les xiquetes també. I ho hem passat tan mal en tot aquest temps, ho hem passat tan mal els darrers 20 mesos, que la veritat és que tot allò que ens parla d'esperança, tot allò que ens parla d'afecte, d'emoció, en aquests moments és més important que mai. Volem viure una altra vegada en la, amb la màxima normalitat possible aquestes festes de Nadal. Serà un Nadal molt especial i esperem que ja puguem compartir amb les famílies tot allò que malauradament els passats de Nadal no van poder compartir. La innovació és un element fonamental, és bàsic en aquests moments que tinguem la capacitat de fer possible la digitalització, fer possible tot allò que ens portarà a que un sector madur finalment sigui un sector extraordinàriament competitiu. Ja ho està sent en gran mesura, però ho ha de ser encara més. Per tant, aprofitem les oportunitats que tenim. Ibi té la sort, a més de que és una ciutat industrial. No hi ha cap país del món que siga un país avançat si no té una indústria potent, i nosaltres volem reindustrialitzar la Comunitat Valenciana. És fonamental, hem de reindustrialitzar Europa